Moltes gràcies, senyor president. Moltes gràcies, senyora directora general d'internacionalització. La vocació exportadora del País Valencià no és nova. Per això cal destacar la importància que té aquesta direcció general per a tot el Consell fruit del pacte del Botànic. Volem destacar de la seva intervenció i aplaudir la tasca que s'està fent en quant a la diversificació en productes i en llocs per a donar oportunitats d'internacionalització a les nostres empreses, però voldríem també demanar-li que ens explicara quins són els reforços que s'estan realitzant en el tema del mercat en el qual diguem, les empreses valencianes es manegen i exporten. Tindre oficina en Alemanya i en Regne Unit, sobretot en el tema del Brexit, és una oportunitat per atraure inversions cap a sí, no se té que veure com una amenaça, al contrari, però mercats com l'italià, el portuguès o el dels Països Baixos, que tenen potencials de creixement en l'exportació, on no hi ha oficina de l'IBEX, ens fan, diguem, ens recorden que si hi haguera aquesta oficina i acompanyarem les nostres empreses en aquests països, diguem, potenciaríem també aquests mercats exportadors, perquè no podem oblidar que el 70% de les exportacions europees, ui, de les exportacions valencianes, es produeixen en el mercat europeu i hem de reforçar els clients potencials de les nostres empreses. Per això és important també enllaçar-ho amb la tasca que s'està fent en la formació dels acompanyants en aquest procés d'internacionalització per a les nostres empreses, que entenem que deu augmentar-se i deu també dirigir-se cap a aquells mercats on poden tindre una major oportunitat les nostres empreses. Per una altra banda, també el programa de Comença a Exportar, li demanem que l'ampliï a altres ajuntaments, perquè és necessari també, i moltes de les empreses que estan implantades localment se troben en dificultats d'accedir a programes d'internacionalització. Se treballa molt sectorialment, se treballa molt directament amb les empreses, però també caldria treballar en els ajuntaments perquè els ajuntaments facin de difusors de tota la tasca que se fa en aquesta direcció general, que és molt important, però que mereix també tindre una major difusió. I per últim, volíem demanar-li que ens ampliï els àmbits de la llei d'atracció d'inversions i l'oficina internacional com a finestreta única d'aquestes atraccions. Sobretot perquè el precedent que tenim en aquest tipus d'accions és una llei anterior de l'administració popular, com va ser la llei de les ATES, que en volta d'afavorir diguem, l'atracció d'inversions, el que va fer va ser complicar la mateixa, perquè era una llei que obria la porta a l'especulació urbanística i marginava a totes les altres administracions implicades, passant per damunt d'elles, inclús també en la legislació ambiental, amb la qual cosa el que feia en volta d'aclarir diguem, el camí de les inversions per a poder implantar-se, les complicava o introduïa inseguretat jurídica, i d'ahir les conseqüències que tenen per a l'atracció d'inversions, com pot ser el cas del Puerto Mediterráneo, que al cap i a la fi s'ha topetat amb una legislació ambiental que a través de la figura de l'ATE s'obvia i que ha impedit que diguem, aquesta inversió s'implantarà en el País Valencià. Hem de tindre en clar que és important saber dirigir les inversions als llocs disponibles per a les mateixes, sense especular amb el territori. Hem de tindre en compte també que és necessari comptar amb el consens de totes les administracions i els sectors implicats en la rebuda d'aquestes inversions, i per tant li demanem que en aquesta llei no s'oblide de l'administració local, perquè són també potents elements d'atracció d'inversions que no poden anar divorciats d'eixos projectes que puguen vindre al País Valencià, i sobretot tenim que deixar-li clar als inversors que vinguen què és el que han de fer, quin marc jurídic tenen i quina és la forma més ràpida de poder realitzar-lo. El que no podem oferir-li als inversors internacionals és vine així, que te posi una alfombra, perquè al final el règim jurídic que tenim el tenim que respectar, i al final ens trobem en situacions com la que ha ocorregut en el port mediterrani, que diguem, ara se té que, diguem, imposar una legislació que
se tenien que imposar uns canvis en la nostra legislació per a poder albergar la inversió, que al final el que fan és en defecte fugida en volta d'efecte cridada. Però això entenem que ixa llei té que donar garantia jurídica i no inseguretat com ocorria amb anteriors lleis fomentades pel Partit Popular. Moltes gràcies. Bé, en primer lloc agrair les explicacions que ha donat ampliant tota la informació que li estàvem requerint, sobretot agrair també la participació de les administracions locals en el tema de la llei de desenvolupament d'atracció d'inversions, perquè de la mateixa manera que existeixen una sèrie de traves a nivell de l'administració autonòmica que ha de tenir en compte l'agent que estiga atraent inversions, existeixen aquesta mateixa reglamentació a nivell municipal i vostè com a regidora de promoció econòmica les coneix, que els ajuntaments tenen que tindre clar com tramitar-se o quin, diguem, tractament especial se té que tindre a l'hora de que se detecte una inversió que puga vindre. Entre aquests tràmits està el de la declaració d'impacte ambiental, que reiterem, la ATE de Puerto Mediterráneo no ha superat, amb la qual cosa s'està donant, amb la figura de les ATE s'estava donant per fet l'atracció d'una inversió que no se sabia, diguem, urbanísticament i ambientalment si podia dirigir-se. Per tant, en volta d'esperar-se a la part de després, el que n'hi hauria que fer quan ve una inversió és tot el tràmit de les afeccions ambientals, sobretot en les afeccions ambientals i sobretot en les afeccions urbanístiques, que aquells que tinguen que vindre tinguen clar a on poden vindre i a on no. Perquè si no el que creem, i això és conseqüència de l'anterior administració del Partit Popular, és inseguretat jurídica, que és en molts casos i en moltes poblacions amb el que s'estem trobant gràcies a, diguem, la deixadesa amb la que el Partit Popular havia tramitat anteriorment grans projectes més preocupats d'altres assumptes que no del marc jurídic en el que se tenien que implementar. Reiterar també la relació que té la formació professional amb les estratègies d'internacionalització, perquè encara que siguin necessàries les tutoritzacions, sí que és cert que, i més d'un municipi industrial com és el que nosaltres representem, el Camp de Morvedre, la FP és la gran, diguem, vehiculadora de la formació i del treball en aquests municipis d'aquest tipus industrial. Per tant, la internacionalització també té que formar part de la formació professional i de la relació amb les empreses al respecte. L'aposta que ha fet el govern basc en aquest sentit, diguem, és d'admirar i és un poc un exemple a fixar-se, perquè ha coordinat educació, ha coordinat internacionalització, ha coordinat allò que volen les empreses, i tenint en compte que en el Servef també estem el Servef també depèn d'aquesta conselleria, és una oportunitat excel·lent per establir un model semblant al País Basc, el qual té en aquest moment capacitat de respondre a necessitats formatives que demanen les empreses en qüestió de 3 mesos, cosa que és un poc l'espill en el que hem de mirar-se. Comentar també que la llei d'àrees empresarials que s'ha de desenvolupar així en les Corts va en relació a aquesta llei d'atracció d'inversions, perquè els agents que estiguen ubicats en aquestes àrees empresarials, i una de les coses que pretén desenvolupar aquesta llei és la figura del gestor de l'àrea, pot vehicular i pot facilitar molt la llavor dels agents d'atracció d'inversions en tota la tasca i tota l'estratègia que tinga la Direcció General d'Internacionalització, amb la qual cosa l'encoratgem, li oferim el nostre suport des de les Corts, i l'encoratgem al gran treball de coordinació que ha de fer la seva direcció general per tal de que la Comunitat Valenciana esdevinga un punt, diguem, un pol econòmic d'atracció d'inversió i de desenvolupament del teixit productiu, sobretot del productiu, no de l'especulatiu, que és el que hem viscut fins fa ben poquet en aquest territori, i que evidentment sí, tenim clar que tenim un potencial exportador com el que tenim un teixit productiu com el que tenim, si tenim clar que tenim que oferir garanties i facilitats a aquelles inversions que puguen vindre, estic convençuda de que tindrà èxit en la seva llavor. Moltes gràcies.